Bé, Jaume, demà et fan un homenatge més que merescut, 88 anys, un actor tota la vida fent d'actor, pràcticament, no? Fa 60 anys també que celebreu el naixement de l'agrupació teatral de Barcelona, l'agrupació dramàtica de Barcelona, que tu ets el representant més actiu i el que queda de tota aquella època de grans actors i grans autors del nostre teatre. Bé, tu segueixes igual, segueixes interpretant 88 anys i sobretot, a banda de ser un bon actor, d'un gran actor, que tens una memòria espectacular, a banda d'això t'admirem tots plegats i en aquesta ciutat que és la teva, de Sant Cugat, sobretot per la teva actitud davant la vida, no? Una actitud sempre entusiasta, positiva, de fer coses i per tant doncs, és un orgull tenir-te com a veí perquè vius molt a prop del Tot Sant Cugat, de la redacció del Tot Sant Cugat, i com a ciutadà de Sant Cugat. Per tant, Jaume, endavant, molts projectes i molta merda, com dieu els actors. Vinga, endavant. Un missatge per al Jaume. Jaume, felicitats per tots aquests anys de teatre, felicitats per creure en tu mateix, felicitats per apostar per la cultura i sobretot felicitats per tota la gent que t'ha dit no et compliquis la vida, deixa-ho córrer i que tu has seguit pensant que valia la pena apostar per aquest món que és molt més que cultural, forma part del teu món, forma part de la teva vida, forma part del teu ADN. Felicitats, Jaume, perquè el teu exemple de vida és un exemple que ens inspira a tots i que ens recorda que als 88 anys pot ser el principi, només el principi, d'una gran història. Endavant. Jo amb el Jaume Pla identifico els valors de la nostra ciutat, aquest esperit jove, aquesta proactivitat, aquestes ganes de participar en l'activitat cultural de la ciutat. Això és el que el Jaume ens ha fet viure al llarg d'aquests anys. Ser positiu, viure amb passió i ser molt i molt feliç. Jaume Pla és un gran espectador. Assegut en aquestes butaques del Teatre Auditori és un assiduo de la nostra programació estable. També és un gran actor. En el seu escenari hi ha estrenat, per exemple, Passat el riu, dirigit per l'Oriol Brogi, o bé el gener passat, Abans que pugi el teló, de Víctor Alexandre. Gran espectador, gran actor, gran ciutadà, Premi Extraordinari Ciutat de Sant Cugat 2015 i gran persona. Però per sobre de tot, un gran amic i un gran amant de les arts escèniques. Per tot això, Jaume, endavant i per molts anys.